Hola, bon vespre. Que el Parc Arqueològic Mines de Gavà és una instal·lació turística de primer ordre, ho confirma el diploma de turisme atorgat per la Generalitat i el nombre d'usuaris que l'han visitat en el seu primer any d'existència. Avui, a més, ho ha pogut comprovar el diputat de Turisme de la Diputació de Barcelona, Rafael Roig, que aquest matí ha recorregut la comarca per visitar alguns dels seus atractius més destacats. Catalunya és una de les destinacions preferides dels turistes. Actualment, el 80% dels turistes que s'hi aproximen ho fan per visitar Barcelona, però això no significa que només la capital de Catalunya sigui capaç de seduir els turistes. Al Baix Llobregat també trobem grans pols d'atracció turística. Tan sols cal aconseguir que els turistes coneguin més aquests espais. Turísticament es veu Barcelona com un pol d'atracció, però tenim a la nostra comarca doncs, com a el Parc Arqueològic de Gavà, doncs, realment peces d'interès turístic, per començar pels propis veïns de la comarca, que moltes vegades són els que menys coneixen el que tenen al costat de casa. El Parc Arqueològic Mines de Gavà és el conjunt miner amb galeries més antic d'Europa, un conjunt miner prehistòric que es va començar a excavar fa aproximadament 6.000 anys. Un espai singular i únic visitat tant per escoles infantils com per universitaris, com també per famílies i turistes. Com sabeu, és una aposta fonamental de la ciutat en el desenvolupament d'aquesta idea de promoció del nostre patrimoni i de promoció també del nostre turisme. Per tant, dins d'aquesta col·laboració que tenim amb el Consell Comarcal i que tenim amb la Diputació, que és l'estudi del Pla Estratègic de Turisme de la ciutat. Segons Rafael Roig, diputat de Turisme de la Diputació de Barcelona, el Baix Llobregat té un gran potencial turístic perquè ofereix un patrimoni viu, una història i una cultura que doten d'identitat pròpia aquest territori. Quelcom que el turista d'avui dia valora molt positivament. Avui dia el turista està subdividint molt més les seves vacances, no pas en períodes d'un mes a la platja, sinó que vol ser més protagonista. Per tant, quan una persona vol ser protagonista, el que busca són espais d'aquests, trobar-se, descobrir, poder dir, poder conèixer, poder sentir sensacions. I en aquest cas jo penso que el Baix Llobregat té el potencial per poder tirar endavant. I és que tenim destinacions turístiques més a prop del que sembla. El que passa és que sovint les desconeixem. A més del Parc Arqueològic Mines de Gavà a la nostra ciutat, altres destinacions turístiques al Baix Llobregat són les coves de Sant Nitre de Collbató, la colònia Güell de Santa Coloma de Cervelló o el castell de Castelldefels. I a banda del seu potencial turístic, el Parc Arqueològic disposa a més d'una nova eina per fer arribar els seus continguts a tothom. Es tracta d'un mòdul sensorial pensat perquè les persones amb dificultats visuals també puguin gaudir-ne. El mòdul La Mirada Tàctil s'inaugurarà diumenge a 1:15 amb una activitat destinada tant a persones vidents com a persones no vidents o amb una disminució visual. Ara bé, les persones vidents hauran de fer un esforç durant una estona de posar la vista en un segon terme. Aquesta visita sensorial s'emmarca dins l'objectiu d'aconseguir que el patrimoni sigui accessible a tothom. Des d'un bon principi, el Parc Arqueològic ja va presentar una museografia rica en coneixements i alhora sense barreres arquitectòniques en cap dels seus espais. El mòdul sensorial, La Mirada Tàctil, conté informació en braille sobre el jaciment i ofereix la possibilitat de tenir una experiència tàctil a partir de la reproducció de les peces úniques descobertes a les mines prehistòriques de Gavà, com són el crani trepanat o la Venus de Gavà. El visitant podrà conèixer l'entorn natural i l'estil de vida de la comunitat neolítica a partir del tacte i de l'olfacte.